m'ha quedat redó. Bon dia, bona vesprada o bona nit per a quan siga que escolteu este podcast. Som Gemma i Nerea, i ja sabés, gent amb trellat. Ole, Bueno. com estem? Com esteu tots? Mare de Déu. Se me fa com que ha passat molt de temps des de l'últim capítol. Pues Crec que imagina't està a mi, condensat. que estava Això estudiant. de que diuen... ja, bueno, imagina't. Això de que diuen que gener és molt llarg i que dura 54 dies. De Jo veres, penso que és veritat, eh? el gener més llarg de tota la meva vida. A mi m'ha llevat com 3 anys de vida. De veres. Com han anat els exàmens? Ai, molt bé, molt Corazón. bé. La verdad es que ha valido la pena. Jo, de fet, ho estava comentant antes, que ara s'han acabat els exàmens i, bueno, jo sóc de les que més tard ha acabat, no? Perquè jo he acabat ja en febrer, pràcticament fa 2 dies, literal. Així és que este és un regal per haver acabat exàmens i començar el febrer ja, per fi. Anava a dir en bon peu, però no ja, perquè ja és que... No, ja, que és suficient. Sí. No, ni bon pau ni No, res. llevamos O sigui, un que trote començar ja de és un verdad. pas. Muy malo. Però bueno, ves, exàmens bé. Bueno, I això que dia que ara ja no sé què fer. Que claro, ara què faig? Ja he acabat els exàmens i molta gent me diu pues fes Desempleada. coses que no fes perquè tenies examen. Pues que jo ho feia tot. I soc una xica polifacètica. A mi res me priva de res. Jo ho feia tot igual. Entonces clar, ara... però a mi em passa tot lo contrari. Em passa tot lo contrari, que jo estic en exàmens, quan acabe dic, vaig a fer coses que feia antes, o sigui, que volia fer en exàmens. No me'n recorde de res. No sé què volia fer. De cap dic... Què volia? O sigui, després estic en exàmens i dic, buah, em llegia 50 llibres i em quedava, Sí, bueno. sí. I després dic, què volia fer? Però és que me quede en blanc. Damunt, he tingut, crec que el temps de desempleada més llarg de ma vida. O sigui, Sí, desde luego. bueno, va flipar. Home, és que estic desempleada des de fa molt. Entonces he tingut que fer coses. He pintat hasta la meva habitació, pa que vegeu. Solo. Completament desquiciada. Això ve de família. Això ve de família. Jo he jugat als Sims, he fet moltes coses. Jugar als Sims de la meva habitació. Llegir-me un llibre. Bueno. Molt bé, això està molt bé. Bé, avui anem a tenir un capítol curt, però intens. Però bueno, està bé, eh? Està bé. Pequeñas dosis. Sí, de carinyo i amor. Sí que res, anem a començar en una notícia molt mala, Nerea. Malíssima. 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 Estàvem parlant de gent desempleada, molt desempleada. N'hi ha algú que es va quedar molt desempleat. Com continua així, no? Desde luego. Però ja no se pot. El cas és que Netflix, per a totes les persones que tinguen Netflix, que sapigueu que se nos ha acabado el chollo. No es poden compartir les contrasenyes i a partir d'ara, si tu compartixes jo que sé, en plan, la subscripció en més persones, una volta al mes te tens que connectar a la mateixa red wifi que els altres. O sigui que me caguen en tot. Ah, una volta al mes. Una volta al mes mínim. Jo pensava que era cada menos temps. Ah, pues entonces perfecte. A mi me ve fenomenal. A mi no. A quina red wifi? Pues no haver-te'n anat. Ah? Coye. Es que se quedem así soles, tiene que tener algo bo. Che, tio, una xica a voltes té que fer locures. És que em té que fotre ara me té que fotre. Que jo tampoc és que Sí, veig moltes sí, coses en és de Netflix, veres. perquè últimament ha anat Netflix un poc Això així. no es empezar el año bien cabrón. Bien cabrón, pero de una otra manera. Y esa manera no de era. ser un S'ha cabrón. enganyat. Bien cabrón de ser cabrón. O sigui, Sí. literal. I això, o sigui, és que bàsicament Netflix últimament està fent tot fatal, perquè com ja no guanyen, estan perdent i hòsties, ara fan gilipollades. O sigui, per favor, si se n'aneu al garete, no passa res, però per favor, deixem-nos a nosaltres estar. Retingueu el servidor ahí. Exacte. No se l'endureu. El consumidor, lo primer, la societat consumista em fa pensar aquestes coses. Me la peleu, saps? Ja vau guanyar prou. Ara fem-ho a mi el favor. Bueno, pues la societat consumista. Se Anava a queden- dir comunista.
També. No, però la societat consumista també se'n va contra el producte nacional. En este cas anem a parlar de Tamara Falcó. Esto es súper Que alto. no ha parlat real. ningú ha parlat. Jo literalment no sabia qui era hasta fa relativament poc, te quiero decir. A veure, Bueno, pues jo, per desgràcia, Tamara Falcó se li coneix de antes. Però vaja. bueno, pues pa gràcia meua jo no la coneixia. Bueno, l'has Entonces, conegut en el millor moment seu, en su pico. Sí, desde luego. En lo del segundos en el metaverso. Buf. La vaig conèixer. Increïble. Bestera. Bueno, pues resulta que ara... tú sabes esto de que quan comences a fijarte en algo de la teva vida, no? en algo, lo que siga, això comença a aparèixer-te més, però realment no és que s'aparega més, sinó que antes no te fijaves tant. Bueno, pues jo, desgraciadament, eixa cosa és Tamara Falcó. Jo no sé per què, però ara vaig a explicar-ho. Bueno, resulta que jo l'altre dia me hice un TikTok de que Tamara Falcó estaba preña. Y yo digo, esto no puede ser. Perquè, claro, jo ja venia informada. Bueno, una xica a veure, informada anem per passos, Gemma. Tenim que dir que Tamara Falcó ha tornat m'he saltat. en el Iñigo. O sigui, se nota que Tamara Falcó Claro. no escolta la cançó de Shakira. Això se nota, se pot veure. Perquè si l'haurà escoltat, no haurà fet la gilipolla que ha fet. No sé, les persones religioses tenen com un sentiment així de perdó un poc estrany i no ho he entès. O sigui, a veure, una cosa és perdonar una altra persona i una altra és ser gilipollas. És que, per favor. Sí, desde luego. Bueno, pues después de esta cagadón de Tamara Falcó, a mí me ha hecho un TikTok, ¿no? Yo os lo voy a contar en el orden de mis acontecimientos, no de los acontecimientos cronológicos, ¿vale? Vale. Mis acontecimientos va a ser que me hecho un TikTok de que estaba preñada. Entonces yo vais a pensar, bueno, esta pava, el bombo que ha donat, vaig a buscar si efectivament està prenyada o no, perquè això estaria bé, bueno, estaria, anem a deixar-ho així, comentar-ho, no? Entonces, jo vaig buscar en Google, en Glu, si efectivament estava prenyada o no, i entonces me va eixir a mi o sea, me va eixir com totes les notícies, no? Però és que hi havia un titular tan bo del Cuore que dia Tamara Falcó, embarazada, 2 punts. ¿Por qué sí y por qué no? Y yo vais a decir, bueno. La mejor era del periodismo es esta. Literal, o sigui... Te lo juré. Me voy a quedar tan loca. Es que yo voy a decir eso y voy a decir, chica, la acabose es esto. Bueno, pues resulta que com que no quedava clar, no? Jo vaig llegir uns altres quants titulars, no quedava clar si estava prenyada o no estava prenyada, estava ahí en un limbo. I entonces a mi se m'ha ocorrit buscar per què la Tamara Falcó és famosa, no? I jo vaig dir, esta dona així. Ja era hora. Bueno, però resulta que és marquesa, la tia. Claro, de Griñón. Claro, entonces ja va tindre més sentit que fer a tonteries. Exacte. Ahí com que el meu cervell va fer clic, saps? I va encaixar totes les peces del puzzle. És que una persona conflictiva complicada. Sí, desde luego. Pues bueno, entonces, ¿qué pasa en el bombo? I després... Claro, ahí vaig. I després jo ja vaig deixar aquest aspecte, no?, a banda, i vaig continuar amb la meva vida. Hasta que, bé, pues jo el dimecres, crec que va ser... Dijous. Va ser dijous. Jo dijous per la nit, no sé perquè això no té ninguna explicació, ¿vale? Lo que vaig a dir. Però estava veient El Hormiguero. Tu diràs, what the fuck? I jo diré, pues teta, que no ho sé. No sé per què estava jo veient El Hormiguero. Jo no veig mai El Hormiguero, però aquest dia estava en la tele, ningú va canviar i ja està. Anava una actriu que jo tampoc coneixia, o sea, bueno, es que va ser... Esto va a centrar en la pizza que me estaba sopando y ya está. Es que no tenía ningún tipo de sentido. Pero bueno, el cas. Que jo vaig veure El Hormiguero, no? I claro, jo El Hormiguero ja l'havia vist feia anys antes de ser mentalment conscient de lo imbècil que és Pablo Motos.
Però bueno, ara ja una volta conscient pues no l'havia tornat a veure hasta l'altre dia, no? I a quina mala hora? Te vaig a dir. Perquè, bueno, era una entrevista amb una xica que, bueno, ho vaig a dir perquè la xica me va caure molt bé. No sé com se diu. Georgina se diu, però no sé el cognom. Però bueno, és una xica que protagonitza una sèrie de Netflix que s'estrena el 14 de febrer que se diu... La novia de Cristiano Ronaldo? Que no xixa. Ah, És una altra. entonces una altra. Si t'ha dit que era una actriu que feia coses, saps? I ja no fa res. Bueno, Claro. dic, no sé. No xixa. És Georgina no sé què. Claro, jo també com vaig també pensar ella que va era ella, estrenar, però no. jo dic, No, però això va ser fa temps. Bueno, és una actriu que això, que estrena una sèrie d'amor que se diu Cuántas veces nos enamoramos o algo així, el 14 de febrer en Netflix. Bueno, això, total, que li va fer una entrevista, és que, claro, això no té que veure amb Tamara Falcó, però ja que estem així, pues li va fer una entrevista que Pablo Motos va soltar unes joietes, xica, que jo dia, és que ¿Cómo no L'essència. no les vaig a reproduir perquè el meu cervell tendeix a eliminar les coses tòxiques i això és una d'elles. Entonces no les tinc. Però se va despedir com super ràpid d'ella i enseguida va passar a que resulta que ara en el Miguero fan una espècie de tertúlia que està la Núria Roca, Sí. Juan del Val, Tamara Falcó i Cristina... com se diu? De cognom. Pardo. Cristina Pardo, exacte. Bé, doncs fan una espècie de tertúlia. És una mescla, sincerament, molt rara. O sigui, no va dir un poc, no. És que és molt rara aquesta mescla, però bueno, ahí estan. Total que, clar, la notícia esta de Tamara Falcó preña va a ir esta semana. Entonces Pablo Motos va a anar ahí a atacar. I se va sentar la xica i jo, en aquest moment va ser el primer moment que jo la vaig veure a ella més de 10 segons seguits, que és el que dura el vídeo del metaverso, ¿no? Entonces vaig veure com se desenvolupava la tia, fatal. O sea, tia, és que va tan lenta, o sea, li va el cervell molt lento. Segur que heu vist en plan ese vídeo de Twitter que diu entonces dije, quan tenia que donar explicacions Sí. de lo d'Iñigo, va dir, es que entonces però així, O sea, gastes Literalment 30 va estar- connectors i per connectar res, literalment. Exacte, és que va estar 45 segons parlant però sense dir absolutament res, en plan, no pots extraure de què collons estava xerrant en aquest moment. Sí, pues així és. Però, vamos, fatal. És que me va caure molt mal, extremadament mal. Jo vaig pensar, en plan, esto que... O sea, és que Ara també me cau sap mal. un poc mal, tio, perquè és tan tonta que no me naix dir-li tonta en ràbia, tio, perquè me dona llàstima, però és com, tia, en plan, es que lo teu és de pel·lícula. A mi me sap mal té diners, que és igual que Es se de console. pues queden pel cul. Bueno, el cas. Que el Pablo Motos li va preguntar si estava preña. I entonces ella va començar a contar pues, lo d'ella, ¿no? O sea, una història sense dir res. Però al final la idea que se va poder extraure, ¿no? Va ser que no estava preña, que no sabia d'on havia eixit ese bulo, que de fet, o sea, és que mira si arriba una persona a ser... és que jo crec que no és tonta, jo crec que és tan despista que no sap on té el cap. O sea, té el cap enganxat al coll i per això el du. Però si no, no el duria. Dona gràcies. Sí, bueno, pues ella va dir que ella va veure la notícia un dia per la nit. I no va dir res a ningú. Xati, o sea, és que no... No li va dir res a ningú, Patiner però de el que suspense. al sendemà la seva sogra va anar i li va dir ¿me tens que dir algo? I ella, no, per? I ella, ¿no se te olvida dirme algo? I ella, no, per? Tía, pero tú te rega o no te rega, tía. Total, que li va dir que no i ja està. I a partir d'ahí, Cristina Pardo li va quidrar, ella li va dir a Cristina que efectivament no estava prenyada, també se va llaure un altre bulo de que anava a vendre X propietat, també era mentira, Bueno. Però va Quina dir setmaneta. una exclusiva. Va dir que eixa propietat, perquè, clar, Cristina li va dir, clar, és que jo te vaig quidrar per preguntar-te per eixa propietat si l'anaves a vendre perquè té una història molt bonica darrere, per traure-la en la notícia, no sé què, no sé quant, i ella va dir, no, tal, i entonces Pablo Motos com que li va dir, bueno, i en eixa propietat que no la vas a vendre, què vas a fer en ella, no sé què, perquè, clar, i ella va dir, pues para mi boda. Arre, Déu.
Arre a Pues la bueno, se va a tía. casar. Se va a casar. El tío que li ha posat els cuernos més voltes que, bueno, va ser la cornuda, chaval. Pobre. Bueno, pero la cornuda, ¿entre Pero cuántas diners. más? Es que no... Exacte, cornuda. Però no, Però no és el mateix ser cornuda pobra que cornuda amb diners. Ja t'ho dic. ja. També t'ha de dir, no és el mateix ser cornuda sense saber-ho que sabent-ho. També. Un punt molt important, També. també diria jo, ¿eh? Veritat que sí. Sí, sí. També, també. Y ya está. Hasta así, bueno, yo me he informado donde me tengo que informar y la verdad es que no me ha gustado. No recomiendo la experiencia. No me ha gustado la experiencia. No, desde luego que no. Bueno, ara anem a anar a la notícia important perquè jo vinc així a xerrar de lo important, més important, Exacte. que sempre, o sigui, tots els anys és lo més important, sempre, Sí. així que ja està, ¿vale? Anem allà, el Benidorm Fest. Genial. No, tía. Es Vamos. Eurovision. Dale. Vale, el Benidorm Fest. S'han fet les semifinals. La primera semifinal, que estaven com uns 8, me pareix, 8, i en la segona uns altres 8. Vale. En la primera semifinal, qui va eixir? Agonell, que, bueno, la seva actuació un poco sin más, és que a mi no em cau en gràcia, però bueno, el chico, ahí està, el Agonell. A veure, jo no la vaig Fusa veure. Entonces, així ja tinguem a tot el nostre públic, la gent que ho ha vist i la gent que no ho ha vist, representar. Exacte. Entonces, la pregunta que Jo vos tots recomano que ho estem fent vegeu. ara mateixa és si va ballar o no. Va ballar. Vale, Agonell balla. Ah, bueno. Bueno, són 5, sí. Agonell balla, Fusa Nocta també balla. Per a mi és la meva fam, la veritat, d'eixe grupet. Jo no sé qui és. Després... Xics, no esteu a soles. Jolín, però vegeu això, en plan, vegeu No, lo sí, d'Eurovisió, sí, no, o sigui, lo de luego. Pareu el Benidorm Fest i capítol. després vingueu. Jo és que no puc Exacte. parar-lo, sabeu? Però vosaltres pareu-lo. No, I claro. aneu a buscar. Ixa és la cosa. Ai, no me recordaria de més, imagina't com estic. Ah, sí, la Alice Wonder no balla, és una cançó mega depressiva, està molt bé, però és molt depressiva, la veritat. L'Stream Melody també, no? Ixes les Mira, he no me'n vist. recordo de la primera semifinal, sóc una merda. Ja vos dic, o sigui... vaig a buscar-ho. Perquè no Bueno, me'n si recordo de la Agonell segona, balla- sí, perquè... Pues, a veure, la segona... bàsicament... Mira, vale. ¿Quién ganó la primera semifinal del Benidorm Fest? Agonell, Alice Wonder, després la Fusa. Si se carga esto, ho veurem. Soc la pitjor periodista de todo el mundo, ¿vale? No passa res. Se m'ha olvidat, m'ha posat nerviosa, imagínate. Bueno, però en la segona semifinal sí que me sé qui són, perquè va passar, des que estem gravant este podcast, ha passat fa poc, ¿vale? Anem a deixar-ho ahí. Vinga, desvelando. I ha passat acontecimientos. Vico en Nochentera. Nochentera s'escolta segur. No. Joder, Gemma, tío. És una Bueno, no vergonya. passa res, torneu a parar el capítol i aneu a buscar-ho. Jo, ara quan acabem, aniré a buscar-ho. Vale, sols passen 4. En la primera semifinal va passar Fusa Nocta, Alice Wonder, Agonell i Megara. Megara és rockerilla, vale? Metalera. Però i la Sweet Melody? Bé, l'Stream Melody crec que van quedar penúltimes. En 77 punts. Ah, bueno. No és que a mi Vale. m'importen molt. La segona El que passa és que semifinal, quan no la acabem Vico, llegint en nochentera. TikTok, les pesades... Després, José Otero, que ixe no balla, té una bona veu, és una cançó O si xula, no vale, balla però res. és que No balla, pues si no balla fora, res. no passa res. No Pues passa res. Arre. Després, la Carmento, que és aixina com Castilla-La Manxa, saps? Aixina balls típics, tal... Bé, bueno, està bé. I després... Ai, hòstia, que tonta que estic avui. Ah, i Blanca Paloma.
en EAEA, que això també està bé, està guai, i això te la tens que veure perquè l'actuació està molt xula. O sigui, la cançó potser no t'inspira molt tal, però l'actuació és increïble. Jo sols tinc que dir una cosa, jo estic molt indignada en la segona semifinal, perquè la meva fa... Però ballen o no ballen? A veure, l'únic de la segona semifinal que no balla és José Otero. Ah, bueno, pues entonces ese no. Y en la primera semifinal sols n'hi ha uno que no vaya, que és, que no vaya la Alice Wonder. O sigui, sols n'hi ha 2 persones que no van a ballar en la final. Me cae no más nada. Bueno, tots els demés, vaja, me pareix un percentatge bé, Sí. no? Sí. És que jo no... És que realment n'hi ha que donar l'importància al ball en Eurovisió, perquè ja vam veure en el Chanelazo que lo que s'agrada és això. Exacte. Lo que s'agrada és veure als espanyols ballar. Pues espanyols ballem. Ja. Lo que tu mos digues. Lo que mos diga Europa fem. Pues això, han passat estos, molt bé. Jo, sincerament, m'haver agradat que Raki Ripper haver passat perquè m'encantava la seva cançó. Però bueno, no pasa nada. No pasa nada. No lloraremos. No diré que estic molt cabreja, ¿vale? Vale. I bueno, a veure, a dia d'avui, quan se publiqui este podcast i l'escolteu, ja sabrem qui va a Eurovisió. Així que ya lo comentaremos en el próximo. Pues sí. Ojalá vaya algú que valle, sincerament. Però bueno, el Benidorm Fest mos ha donat de què parlar i no sols per la gent que balla i per les altres, que no mos importen, sinó perquè hi ha hagut una polèmica en nada más nada menos que Malbert. I per a qui no sàpiga qui és Malbert, no és un influencer perquè realment no viu de la vida influencer, però indirectament sí que viu de la vida influencer. Bueno, és un personatge públic, no? Que el seu contingut se basa en criticar a altres persones, justificada o injustificadament, perquè hi ha voltes que sí que de veres que, o sigui, jo que soc una persona, 2 dits de front veu les històries de X persona diguen X i diu, xica, però què fas? I ell ho diu en veu alta, no? Pa tots. Entonces, pues, hi ha voltes que sí que és de veres que té sentir com un trellat. Però hi ha voltes que sí que és de veres que no. Que tu dius, xiqui, te n'has passat 20 pobles i ja està. Bueno, pues jo no sé si el que ha fet ara se n'ha passat 20 pobles o no, perquè jo, és que mira, jo vaig a confessar una cosa, vale? Jo tinc les meves creències, no? Com totes les persones. Jo després entre a Twitter, que jo no sóc una persona de Twitter, jo sóc una persona d'Instagram, però bueno, jo entre a Twitter i entonces jo veig que els meus referents, no? Que són els que jo seguís que en Twitter més o menys, a veure si ara m'aneu a escarbar el Twitter i aneu a veure que seguís a 4 pallassos si aneu a dir, xiqui, ubica-te. Però bueno, n'hi ha gent que li posa like a coses i jo ho veig i entonces dic, ai, pues si esta persona que té estos valors pensa això, pues jo també. I ja està. I serà la vida. Entonces, claro, jo vaig veure ara a moltes persones... Periodista de rigor. Sí, i vaig dir, pues jo també. O sea, no criticar, però en plan... Al sac. Que ja no lo que era, saps? Ja és com... És que hasta quin punt està bé que tu critiques una persona per xarxes si saps que aquesta persona... és que igual ho ha fet mal a post, o sea, sense voler, que volia dir. No saps com li va afectar a aquesta persona realment que tu facis aquesta crítica, no? Sí que és de veres que hi ha voltes que tu dius, teta, o sea, que hi ha voltes que ha exposat a persones que estaven enganyant als seus seguidors, o sigui, vale. Però és que n'hi ha gent que realment... Però és molt cansat. És molt cansat, en plan, tot el rato estar discutint en persones, perquè, sincerament, o sigui, jo no he vist molt a Malbert ni res, però és una persona que simplement està constantment traguen merda. I això al final és molt cansat. Jo, o sigui, la gent que el seguís, jo crec que el seguís pel xisme, que me pareix genial, però dic, hòsties, plan, duro. Però bueno, per això ho dic. I bé, l'última polèmica que ha tingut és que se veu que ha criticat, no d'alguna manera, perquè ell és... què és ell? Què fa ell en el Benidorm? Ni idea.
Bueno, No pues fa ell res. està involucrat en el Benidorm d'alguna manera o altra. Igual s'ha involucrat ella sola perquè li apetia comentar-ho, la veritat. Puede ser. Però bueno, com Probablement. que ha criticat a Gonell, i Gonell en una rueda de premsa del Benidorm va dir que a persones com ell, que són haters, són a les que n'hi ha que educar. I Malbert ha contestat en uns vídeos de TikTok dient que, un discurs que tu realment l'escoltes i dius, ai, que coherent, i l'analitzes i dius, what the fuck. No me dir res. Literalment. Bueno, pues són uns vídeos que ell comença dient. A veure, lo que no... O sea, a mi en esto ja m'ha fet el cap en plan red flag. Comença dient, a veure, no té sentit que tu m'estigues dient que jo soc no sé què, no sé què, no sé quantos, perquè saps que això va generar una ola de hate a mi. Entonces, si tu t'estàs queixant del hate que va a tu, per què me'l tires a mi? I és com, what the fuck, en plan... ¿Qué? Huevos, O sea, ¿qué es lo que chaval. acabé de decir, tío? En plan, ¿eres vergüenza. tonto o qué? Sí, literal. És com, per què t'estàs queixant d'això si literalment és el que tu fas? Que després diu que jo no me queixe. No, pues si això no era una queixa en mi vida, yo no sé qué era. No sé lo que es. No, desde luego, no sé com definir-ho, la verdad. Però bueno, això són uns vídeos que pràcticament no diu res, o sea, parla i no diu res. Quan la Tamara Falcó, el que passa és que ell gasta adjectius, altres Sí, paraules que fan un poc de, jo que sé, harmonia, no? Sintàctica Sí. a lo que està dient, però el resultat és el mateix. Sí, està el discurs, però tu l'analitzes i dius, no n'hi ha res. Exacte. I bueno, això ha sigut tot, simplement. Per qui no tinguéreu una idea més o menys de Malbert o estaguereu ahí com jo, que tu dius una mica una d'arena, pues ara esteu igual. O sea que no passa res. Tampoc hi ha que tenir-ho tot clar en la vida, Sempre ja està el gris, ni blanco ni negro. Gris feo. Exactament. Bueno, és que un crítico. És que ho sé, o sigui, Pues sí. deu de ser tan cansat. Però bueno, que sols vaig pensa a en comentar això, una pensa última en- cosa. Uf, Mm. vale. Vaig a comentar una última cosa que me fa il·lusió, quanto menos. I és que Laura Escanes s'ha Bueno. comprat una casa. Molt ben fet, Veritat. tia. Molt ben fet. Eres una reina. Així de la casa del Risto parar-se... Sí. Uf. Ella S'ha soleta, anat a és que Maldives. uau. S'ha anat a Maldives en l'Àlvaro Me de n'alegre Luna. per ella, I és molta que gent estic l'ha tan criticat contenta. perquè també van anar ahir en Risto. Mira, una cosa te vaig a dir. Si tu vas, jo que sé, és que me dona igual on vagis. Anava a posar un exemple tonto, però és que realment dona igual. Però jo que sé, si te n'anaves a pastar en una persona i ara te'n vas a pastar en una altra persona, pues sí, igual pastar era una cosa més personal, no?, de l'altra persona, i tu d'eixa relació. Però, xiqui, que no pugues anar-te'n tu a Maldives perquè ja has anat en l'altre, mira, me dius tu a mi que no puc tornar a Maldives per eixa tonteria i vamos, te calla la boca en un segonet, t'ho dic. És que, o sigui, és això, en plan, damunt, tens la cara de dir, en plan, és un lloc exclusiu, no? Exclusive para Risto and Laura. Exacte. No, corazón, damunt. Que si la chica vol anar-se, de O veritat... sea, no pot anar ningú més ja. És que exacte, han creat ells les Maldives. Ells, mira, han posant ladrillet, Claro. ladrillet, rejoleta. O sigui, tio, m'estàs vacilant. Mm. Que vaig a lo que vulga, tio, deixeu-la estar, home. Pues sí. Después de haber aguantat semejante, jo no sé com ha hagut el valor de dir-li el que té que fer, sincerament. Ja veus, buf. Ara estàs tu que te va fer cas. Ha estat en el tio ixe pelau tota no sé quants anys i ara té que estar ahí esperant que algú li diga ai, és que no pots anar a les Maldives perquè vas anar en Risto. Però tu és tonto. Que fas el que vulgui, la xica. És que... Pues sí. I nosaltres també fem el que vulguem, així Ja que està. hasta així el capítol. perquè mos ha rotat. S'acabó lo que se daba, chavales. Sí, Ja és lo està. que hay. Però bé, esperem que us hagin anat molt bé els exàmens, que us vaig a ver el nou inici d'any, perquè febrer L'any. és com setembre, same vibes, saps? Que s'acaba el 4 Nuevo i año. ja otro gallo canta. Sí, además es el nuevo año chino. Totalmente. O sea que,
pues ja està. N'hi ha que coneixen un poc de cada Exacte. cultura. Nosaltres comencem l'any quan mos rota i ja està, no Ja passa res. Una xica té les seves coses. Pues sí, sí. Vas a venir tu a mi a No. dir-me alguna cosa? Fem el que volem. Pues sí, i esperem que vosaltres també feu el que vulgueu i que el que vulgueu siga escoltar-nos Això. sempre. Així que... res, un beset, esperem que us hagi agradat, que hàgiu desconnectat un momentet, ens vegem d'ací 2 setmanes i res. Sigueu gent entrillat.